una satisfacció per nosaltres que ens hagi volgut acompanyar en aquest fòrum social Pere Tarrés al País. Constatem que els nivells de complicitat en moltes de les qüestions que anem tractant doncs, són elevats i que en aquest país seria necessari que les entitats socials, que les entitats sense finalitat de lucre, que el tercer sector treballés més frec a frec amb els sindicats, perquè en el fons l'interès de les dues parts som les persones, som fonamentalment les persones, en un cas doncs, ateses des de la seva vulnerabilitat, en l'altre des del el treball ordinari en la feina, però cada vegada més també en una situació de vulnerabilitat en moltes d'aquestes feines. I a més, això afront d'un neoliberalisme imperant que la veritat està marcant massa l'economia fins a l'extrem de marcar excessivament la vida ordinària de les persones. I davant d'aquestes circumstàncies, davant d'aquest entorn, tenir una visió homòloga, un compromís semblant amb cada una de les persones, amb les estructures intermitges enfront doncs, d'una administració, enfront d'un interessos econòmics de determinades companyies que actuen mogudes fonamentalment per interessos financers més que pel legítim doncs, economia social de mercat, ni diríem, no? de crear riquesa a partir de la producció de productes o serveis que són interessants i que són necessaris per a la vida quotidiana. Per tant, ens emplacem en aquest context a continuar treballant conjuntament i en tot cas doncs, com a primer pas doncs, escoltarem la intervenció que avui ens farà i que a més tenim el goig que el presenti en Joan Carles Gallego, que ja havia estat en aquest fòrum en unes circumstàncies diferents, per tant és un vell conegut de la casa i una persona molt apreciada. Joan Carles. Bé, doncs gràcies a vosaltres i gràcies al Javier perquè m'hagi deixat que l'acompanyi en aquest dinar i en aquesta xerrada que ara ell us farà. Per mi és agraït poder presentar el Javier Pacheco. El Javier Pacheco hem compartit uns quants anys molt complicats, aquests darrers anys on hi ha hagut diguéssim una devaluació de les condicions de vida, de les condicions de treball de la gent, de la ciutadania d'aquest país, de la gent treballadora en particular, i el Javier Pacheco ha estat al costat en tot moment veient què és el que estava passant i patint aquesta situació de malversació de la situació de vida i de treball de les persones, veient com això no era un fet sobrenatural, era derivat, diguéssim, d'unes gestions polítiques, autoritàries i antisocials que feien devaluar drets, condicions de treball, condicions de vida. No? Tant he pogut compartir amb ell i conèixer com ha patit, com ha sentit aquestes coses i també com no es resignava amb aquestes coses, sinó que entenia que davant d'aquesta realitat el que calia era construir propostes, buscar vies de diàleg, vies de negociació i intentar aconseguir acords que permessin restituir o construir drets que donessin resposta a les necessitats de les persones. No? Per tant, és satisfactori poder compartir i poder-lo presentar en això. Presentar el Javier Pacheco és fàcil, vull dir, perquè la seva biografia crec que explica clarament el que és i el que pensa i el que fa, perquè a vegades no és només el que pensa, sinó sobretot el que fa, perquè a més, com diu un company del Javier, de la seva empresa, que el Javier mai et demanarà que facis allò que ell no faria. Això te l'explicava Raül, el Raül, un company de la seva empresa, ho explicava clarament. No? I això jo crec que demostra clarament com és. Javier va néixer l'any 1970, que això pot ser un tema baladí, però sí que explica, diguéssim, quins anys li ha tocat viure en aquest país. No oblidem que als anys 80 va haver-hi una important crisi econòmica en aquest país. Ell, en aquella època, estudiava formació professional i acabava d'estudiar formació professional i s'incorporava en un mercat de treball ja en aquells moments enormement devaluat, que li va permetre, després de passar per diferents empreses, acabar l'any 91 ja amb una situació econòmica que començava a canviar, no lo suficientment perquè va tornar a recaure, va poder incorporar-se com a treballador de la Nissan.
perquè el Javier Pacheco és fonamentalment un treballador de la Nissan, un sindicalista, i és el secretari general actual de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, de Comissions Obreres de Catalunya. Però no només és un treballador i un sindicalista, és també pare, és pare de dues filles, i això també és important perquè és un fet biogràfic que també explica com es relaciona amb el món i com es relaciona amb la vida. I és evidentment companya de la seva companya, que també li fa permetre saber com ha d'entomar alguns dels problemes que es viuen en aquesta societat. Després el Javier va ser no només treballador, sinó que va ser sindicalista, va ser delegat sindical 5 anys després d'entrar a la Nissan, o sigui, no va entrar ja delegat sindical, sinó que va fer el seu recorregut i va entendre, i es va afiliar a la Nissan, i va entendre que calia assumir responsabilitats amb els companys, representar els companys davant dels problemes que hi havia per poder entomar des de la representació la interlocució amb els representants de l'empresa per buscar solucions. Va ser delegat sindical, però després va ser el responsable de la secció sindical i finalment el secretari general de la Federació d'Indústria. On han entomat el gruix, diguéssim, de la crisi aquesta última, com a secretari de la Federació d'Indústria, on ha vist la destrucció de bona part de la capacitat productiva instal·lada en aquest país i la quantitat de drames personals que això ha implicat, que és fonamental, tot el tema de l'atur, tot el tema de la pèrdua de drets de les persones. No? I és des de fa un any i un mes, aproximadament, secretari general ja de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, escollit per, no per unanimitat, perquè no seríem nosaltres, no? Però per quasi unanimitat, sí, diguéssim, amb un ampli suport de l'organització. No? Jo crec que aquests fets biogràfics expliquen alguns dels elements que determinen el que és els valors que traspua el Javier Pacheco. Vull dir, si parlem de valors com igualtat, és lògic, amb una persona, dos filles, que sap els problemes que això genera de dificultats en l'accés al mercat de treball, de discriminacions que es viuen i d'altres problemes, o quan el Javier Pacheco entenem que és una persona preocupada pels temes de la formació i de l'educació, no només perquè ha sigut pare, sinó també perquè sap que el valor de la formació, ell ha estudiat formació professional, com els valors de la formació tenen que veure amb la posició que tu tens en el treball, també en la vida. Evidentment, el concepte de solidaritat és un concepte clar amb una persona que es compromet amb els seus companys per intentar fer avançar els drets de tots de manera compartida. És una persona que creu que entén que l'organització és un element fonamental, que sols i aïllats no pintem res, que només organitzats i junts podem avançar i avançar tots, potser no molt, però tots avançarem, perquè si no, d'amunt en un, possiblement no avançarà ningú. Pots potser avançar tu un dia, però no lo suficient. No? I és també una persona que té clarament integrat els valors de que conflicte, negociació i acord són indestriables. El conflicte pel conflicte no serveix per res si no és només, diguéssim, l'element que et permet en un moment determinat obrir un espai de negociació que pot tancar un acord, i un acord que sempre és, sempre ha de ser construcció de nous drets, a vegades reparació, però si no construcció de nous drets, que és el valor, diguéssim, del fet sindical. El sindicalisme està fet per construir nous drets. Si tingués que acabar, ja acabo, definir el Javier Pacheco, em permeteu amb dues petites poesies que jo crec que il·lustren una mica el que ell sent i valora al front del sindicat. No? Una és de l'Eduardo Galeano, jo crec que ell la té perfectament clara, perquè així ho ha explicitat sempre quan estava a Indústria, quan jo més la coneixia, ara també, tot i que el coneix una miqueta més de lluny. I tal. El Javier Pacheco és d'aquells que considera que mucha gente pequeña en lugares pequeños haciendo cosas pequeñas puede transformar el mundo. Crec que ell això ho ha fet a la secció sindical, a la Federació d'Indústria, i ho està fent ara a la Comissió Obrera Nacional de Catalunya. Entén que l'organització, que des dels llocs petits, de fent petites coses junts i aplegats, molta gent petita, podem acabar transformant el món. I la segona és una del Vázquez Montalbán. No? Diu, inútil cosmonauta que mira les estrelles per a no ver les rates en el suelo. No està per endergues d'estar pensant que el cel ho canviarà tot, sinó que hi ha problemes reals i concrets que cal arremangar-se i entomar-los, que són en definitiva els problemes de la gent treballadora, de la gent que d'alguna manera comparteix aquests anhels de fer avançar drets i justícia social.
Però això ens ho explicarà el Javier Pacheco quan ens explicarà, bueno, no dic el que explicarà perquè ho teniu en el títol, però ell ja ho explicarà millor, els problemes que hem d'entomar perquè la gent no pateixi en un moment de canvi. Gràcies. Gràcies per convidar-me i a veure si sóc capaç d'agafar el to perquè vinc del meeting del 1 de maig i no vull venir-me amunt, no, i dalt, i a veure si trobo un to adient per poder fer la xerrada. I segon, dir que quan escolto el Joan Carles parlar tan bé de mi, cada cop estic més segur que tenia moltes ganes de passar-me el marró, no? Si no, no té sentit, no? Per això a mi m'agrada compensar-lo putejant-lo una mica, no? I fent-li venir aquestes coses perquè no disfruti de la seva condició de jubilat, no? I treballi una mica, no? Per això. Bueno, i avui, encara que a mi m'agrada parlar de com viuen les rates, com deia ell, avui vam parlar una mica dels estels. Us vull traslladar una mica una reflexió al voltant de com tothom comença a mirar cap al futur, però crec que se parla poc dels efectes, dels costos dels canvis i com realment té una incidència i com podem, sobretot, influir en aquests costos en un procés de canvi. No? Dic una afirmació que qualsevol que s'acosti a l'actualitat compartirà, no? Per poder argumentar tota la meva intervenció, i és que tant el model econòmic com a polític com a social ja porta temps en un procés de transformació. I vull parlar dels tres perquè jo crec que té molt a veure amb la realitat de com la gent pot tenir l'afectació d'aquests costos de transició en un procés de transformació, però no només com a persona, sinó com a estructures organitzades socials, no? I que de convivència democràtica en una societat que haurien d'intentar mantenir un criteri de cohesió i d'igualtat, sota el nostre parer, evidentment, o sota la meva opinió. Per tant, no m'agradaria deixar de parlar de la situació política, econòmica i social, intentant enllaçar la realitat del que ha passat. Per tant, si estem en un procés de transformació, el primer que m'agradaria plantejar és una mínima surfejar per una diagnosi prèvia d'on estem, després on volem arribar i després intentar plantejar en aquest tempus d'on estem i on volem arribar, realment com podem influir amb els costos de transició cap a la societat. Jo crec que és una obvietat dir que la globalització de la financiarització econòmica ha canviat la majoria de les regles del mercat. I l'ha canviat perquè avui dia, amb el món econòmic, les inversions amb caràcter global i de rendibilitat a curt termini han guanyat terreny, però d'una manera, un terreny bastant important a la política econòmica de caràcter internacional i local. És a dir, els efectes que té aquest model econòmic cada cop estan més condicionats per aquesta característica, no?, d'una capacitat de visió global de la inversió i una voluntat de trobar la rendibilitat en cada cop en més curt termini. Canvia, evidentment, les regles de la utilització dels models econòmics. No afegiré, perquè la voluntat no sap, el que sap d'economia és ell, jo no, és el profe d'economia, no pretenc fer una reflexió econòmica. Jo crec que és una altra obvietat dir que l'economia productiva ha perdut pes relatiu i efectiu sobre l'economia financera. És a dir, cada cop més el que pesa en l'àmbit del producte interior brut de la riquesa d'un país o d'un país del nostre entorn de l'economia productiva, que és a dir, la producció de béns i serveis, ha perdut pes relatiu en relació a l'economia financera, que és el que està realment establint el marc de la distribució més important del pastís de la riquesa. I que això té una conseqüència clara, molt clara, i això ho diuen les dades, no ho dic jo, que és la diferència de la renda del treball cap a les rendes del capital. És a dir, un model que canvia les regles del mercat, on l'economia productiva per terreny, on la rendibilitat té més efectes financers que efectes reals del que produeix i els serveis que intentes plantejar, té un efecte molt clar en com la renda del treball, la força del treball que protagonitzava l'economia més productiva, doncs ha perdut pes al voltant de la renda del treball. Algunes dades d'aquest any passat, no? L'evolució del poder adquisitiu del nostre país va tenir una mitjana a l'any interanual de l'1,96%, els salaris 1,48%, les pensions no dic res, 0,25%, ara sembla que algú
vol arreglar-ho per aquest any i ja veurem com per l'any que ve. Però 1,48,025 sobre un poder adquisitiu del 96, és a dir, perd pes sobre si mateix la renda del treball, però encara la perd més amb la renda del capital. Els beneficis empresarials fins al setembre del 2017 significaven un augment del 5,1%. Però és que el repartiment dels dividendos a les empreses s'incrementava fins al setembre també de l'any passat en un 11,7%. És a dir, es generava més riquesa, se repartia més la riquesa que es generava, però no es traslladava a la renda del treball. Crec que és un efecte real que té després conseqüències en el model de les relacions socials, perquè jo, que sóc sindicalista d'una organització de classe, sobretot amb una entesa del que significa la socialització mitjançant de les persones i el seu projecte d'emancipació personal de les persones mitjançant la capacitat de la centralitat del treball, doncs clar, hem de pensar que la pèrdua de capacitat de la força del treball i la seva renda té un efecte clar, evidentment, en el model de relacions socials. Però no només ha suposat aquest canvi, no? Jo crec que sistèmic, continu del model econòmic, efectes en la transferència de les rendes del treball cap a la renda del capital, sinó també en la gestió del que són les rendes més col·lectives, no? S'ha fet una transferència del deute privat al deute públic. És a dir, la gestió del procés de crisi ha provocat que el deute privat, que eren d'uns quants, s'ha transferit cap al deute públic, que és de tothom. Ara tothom ens hem endeutat amb una transferència clara, no? L'any 2010 el deute privat al nostre país agafava les fites màximes i arribava a significar el 215,7% del producte interior brut. L'any 2017 ha caigut en aquest any, des del 2010 al 2017, ha caigut un 137% el deute privat. És a dir, s'ha reduït en més de 670.000 milions d'euros el deute privat. En canvi, el deute públic, que el 2007 significava el 35,6% del producte interior brut, uns 383.000 milions d'euros, l'any 2017 ha arribat al 98,3%, que significa 1.144.298 milions d'euros. S'ha augmentat més de 1.000 milions, quasi 3 quarts de milions. El deute públic s'ha reduït quasi 6.000 milions d'euros. El deute privat, n'hi ha hagut una transferència dels recursos privats disposats a la financiarització a la via del deute públic. Clar, i això, bueno, doncs, en funció de quina reflexió política fem, bueno, no ha de ser tan dolent en funció de com gestionem els efectes de la competitivitat de l'economia, en realitat a tot això, però no hem de deixar de banda que n'hi ha altres factors que actuen també amb aquesta realitat, no? Que són els elements reguladors internacionals, no? Que hem arribat a plantejar un posicionament clar de com s'acompanyava tota aquesta transferència mitjançant les seves regles de financiarització del deute públic, entre altres coses. Un deute privat que tenia molta facilitat per la financiarització, amb un 0% d'interessos marcat pel Banc Central Europeu, i en canvi un deute públic que cada cop significava en plena crisi, segons augmentava, un pes important per poder financiar-se per part dels estats, amb això que van conèixer tots, no? en el ple epicentre de la crisi, que era valorar la prima de risc, no? Que ningú teníem ni idea de què significava això, i al final es van familiaritzar tothom, no? De què significava la prima de risc, però clar, aquesta transferència que augmentava del deute privat al deute públic significava un esforç addicional del conjunt de les despeses públiques, dels recursos públics, per poder ser fer efectiu d'aquesta realitat, no? I clar, i qui fixava aquests elements? Bueno, doncs, tenim efectes de la Reserva Federal per part dels Estats Units, que condicionava també la política del Banc Central Europeu, amb evidentment notòries diferències de gestió i de decisió política, o efectes com la pròpia situació que la economia xinesa influïa també a l'hora d'establir aquest marc de regulació dels efectes de caràcter macroeconòmic internacional. Per tant, les regles de la financiarització de l'economia canvien la transferència de la renda del treball cap a la renda del capital, és a dir, tinc més capacitat de fer de guanyar la competitivitat dels meus beneficis, però a més tinc la capacitat de transferir els meus riscos cap a la socialització
del conjunt de la societat. És a dir, jo li trec rendibilitat als beneficis i socialitzo les meves pèrdues. I això és una màxima que evidentment s'ha constatat amb la realitat que patim avui i que deixa exposat el nostre país en una situació de risc, en un canvi de cicle econòmic, d'una nova entrada en una hipotètica crisi que no podem descartar en un cicle capitalista que sempre té elements de pics de creixement i de decreixement econòmic, en el que si tornen a fer efectiva la capacitat de pressionar la financiació del deute públic del nostre país amb un increment dels tipus d'interès perquè es puja la prima de risc per la feblesa econòmica del país, doncs amb un 98% de deute públic ja direm com financem nosaltres els recursos necessaris en caràcter, en una part que ens pertoca de la despesa social, per exemple, no? a l'hora d'intentar superar una situació futura d'aquestes característiques. No? Però aquesta és la realitat que tenim, de caràcter econòmic. Tenim una altra realitat de caràcter democràtic. Per això m'agrada poder parlar de tot, perquè les coses no passen per casualitat i jo no m'hi crec, això de que del lliure mercat se regula per si mateix. No? Per tant, com és una condició ideològica pròpia, una opinió que no heu de compartir, però jo la vull dir, m'agrada parlar també dels elements polítics i els efectes democràtics. No? Jo crec que, i no voldria ficar-me en un jardí, però els efectes que això ha suposat en el model dels estats-nacions que coneixem al nostre entorn, evidentment, jo crec que ha afeblit el marc democràtic del nostre voltant, cedint-lo en espais de sobirania a marcs geogràfics superiors de la regulació de les condicions de vida de la gent. És a dir, s'ha afeblit el marc de l'estat-nació i s'ha transferit la sobirania cap a àmbits d'espai superior que han regulat una bona part d'aquesta economia. Això és dolent? No és dolent en si mateix, és dolent la seva capacitat de gestió en funció de quins siguin els seus objectius. Clar, els objectius que s'han plantejat en aquest sentit, per exemple, no han corregit la cessió de la sobirania, el marc de la capacitat de la regulació sobre els efectes i les polítiques econòmiques que podia governar un país. No? Per exemple, no han acabat amb els paradisos fiscals. No? És a dir, cedim la regulació de la participació de l'economia, cedim la política monetària cap a espais superiors, però en canvi no som capaços de tapar els forats, no? De la gatera de per on se van la capacitat de la gestió de la majoria dels recursos que ha de disposar una societat. No? I després hem acceptat que malgrat que cedíem espais democràtics superiors, no? La Unió Europea en el nostre cas, amb un Parlament, amb una Comissió Europea escollida per el conjunt de ciutadans i ciutadanes, doncs no, els que fixen les regles i assumim des dels estats-nacions afeblits democràticament que han de fixar les regles són elements ademocràtics, com el G8, el G20, la Troika, que no l'has escollit a ningú, que no ha participat directament de la decisió de la ciutadania en un element democràtic, que són els que fixen les regles, tant econòmiques com a polítiques, com a socials, que s'han d'establir aigües avall en aquests estats-nacions afeblits, fruit d'un model polític, econòmic, que ha guanyat pes i poder al voltant de cada cop menys gent, que governa la financiarització de l'economia, que governa aquest caràcter global i que condiciona, evidentment, amb el poder del control, perquè tenen les vies no regulades per poder fer-ho, la capacitat política d'establir elements no democràtics que regulin les condicions de vida de la gent d'estats-nacions en funció de la seva capacitat d'influència. No és igual, no condicionen igual el govern alemany que el govern espanyol o el govern italià. Està clar que hi ha diferències a l'hora d'establir el marc de les competències de la capacitat d'exercir el poder. No? Després hem fet coses que també han afeblit espais de vertebració, jo crec que d'equilibri democràtic, no? També a caràcter global. Hem passat d'un model de relacions multilaterals, no? Des de la Unió Europea, de caràcter internacional, que jo crec que enfortien la capacitat de la red comercial i social també del creixement del que ni era la voluntat d'expressar i poder exportar el model social europeu, no? Cap a un altres països, un model de relacions multilaterals amb països, a un model radial, bilateral, que protagonitzaven iniciatives com el TTIP, com el TISA, en el que intentaven controlar des de la vessant
del poder que exercia en aquest cas els Estats Units, doncs un acord bilateral primer amb Europa per després poder plantejar-se la, la política comercial amb, amb un altre país o amb altres àrees geogràfiques del món. No? Jo crec que això afebleix un model que empobreix el concepte de l'estat de benestar social europeu, que no només perd la possibilitat de ser exportat, sinó que guanya la possibilitat de ser afeblit. És a dir, perquè el que s'introdueix és un model diferent, com és el dels Estats Units, que no entenen el caràcter de la protecció social, per exemple, no? El caràcter de, dels serveis socials, com entenem a Europa, i que s'està, jo crec que, implantant d'una manera molt clara i sobretot d'una manera vertiginosa els models socials dels països de la Unió Europea. Per tant, jo crec que té una part important aquesta estratègia internacional que canvia la multilateralitat per la bilateralitat de les relacions. I després, tot això jo crec que afebleix el concepte d'arrelament de les societats, aquests espais de govern que haurien d'intentar construir marc de solidaritat, marc d'igualtat, no? Com, com el que significaria una Unió Europea, que no només no fos un mercat comú, sinó que fos el marc d'un projecte social al voltant d'Europa, i apareixen elements populistes al voltant d'aquest euroescepticisme, perquè s'ha desprestigiat aquest concepte de relacions i sobretot d'institucions internacionals, que són molt perilloses per un model de societat i democràtic. I per això dic que aquest model econòmic està afeblint en el concepte democràtic, perquè la rupció d'elements com el Trump, com la Le Pen a França, o les majories que s'estan governant a Hongria, a Polònia, a Turquia, a Holanda, bueno, amb un caràcter clar d'ultradreta xenòfob, no? Canvia radicalment el que és la interpretació democràtica d'una societat que se va guanyant un espai, evidentment, que és molt perillós pels interessos que defensem, per exemple, el model sindical de classe d'Europa i del nostre país, no? Com que representem nosaltres com a, com a Comissions Obreres, i que es preocupa perillosament perquè és una derivada, no? De causa-efecte de la pròpia política econòmica i democràtica que s'estableix amb el sí d'aquest procés de transformació que s'està produint. No? I després les condicions materials. No? Està l'element econòmic, l'element democràtic i polític, i després les condicions materials, és a dir, els efectes reals dels models de transformació. No? Jo no, només ho passaré per damunt, la digitalització, la irrupció de la indústria 4.0, la gestió de les dades, la robotització, és a dir, els avenços tecnològics que s'incorporen a una transformació de model de producció de béns i serveis canvien els seus efectes de la participació a l'economia, però també els seus efectes a la participació a la societat. Canviarà models de relacions laborals, canviarà també models de relació de consum i models de relació socials. Per tant, són efectes que, de transformació que hem de tenir en compte. No? La pròpia transformació del món del treball, he de parlar de treball, evidentment. No? Aquí tenim com que aquesta globalització de l'economia i dels mercats allunyen els projectes empresarials dels interessos locals dels treballadors i les treballadores, és a dir, ha d'adaptar-se el món del treball a aquesta oferta global de mercat. Això afecta la vida de les persones, a la regulació de l'organització del treball a les empreses, a la participació dels treballadors i treballadores a les empreses. No? Nosaltres no estem regulant encara, espero que amb aquestes vagues que s'estan plantejant per als companys i les companyes d'Amazon, no estem regulant les condicions d'organització del treball d'una empresa com Amazon. És Amazon la que canvia les condicions de treball dels treballadors i les treballadores de cada país. No? Per això dic que aquest concepte de mercats globals canvien les condicions de vida de la gent que treballa a cada país. No? Aquest procés també té una tendència a la fragmentació de tota la cadena de valor, no? De l'element de producció de béns i serveis. I aquesta fragmentació de la cadena de valor, dels processos productius, està canviant la relació dels treballadors amb el model d'empresa. Ha canviat el model d'empresa. Avui, jo que vinc de la Nissan ja no és aquella empresa que tenia 7.000 treballadors i treballadores que treballaven pel mateix empresari, sinó que ara té una mica menys, però a més treballen per més de 100 i pico empresaris, en un procés de fragmentació que s'ha produït de la cadena de valor. No? Per tant, això canvia la relació de model de treball. No? O els avenços que s'estan produint en les ofertes de serveis. És a dir, segueixo, per donar la deformació professional, però segueixo amb els cotxes,
les empreses de cotxes estan plantejant de, no ser una empresa de producció i venda de vehicles, sinó empreses de gestió de mobilitat. És a dir, estem avançant en la concepció i la configuració de com se construeixen els serveis a la ciutadania des de la pràctica econòmica i empresarial per canviar també les relacions de vida. Per això deia, són relacions de treball, relacions de consum i relacions socials que canvien al voltant de tota una transformació concreta que ve amb una deriva política, amb una regulació democràtica i que té condicions concretes pels elements materials i les condicions materials que es plantegen al voltant de tot això. No? Els efectes, jo crec que s'estem veient, no? La individualització de les relacions laborals, treballadors autònoms, plataformes digitals, teletreballs, falses cooperatives, falsos autònoms, jo crec que m'ho veig ara aquí al Ginesta per donar una mica de cova, no? També això de les falsos autònoms, falsa cooperativa, que està amb una guerra amb ells, he de dir-ho, de manera honrosa. I després el que ha suposat l'entrada en vigor i sobretot l'afectació de les dues reformes laborals darreres que s'han practicat amb l'Estatut dels Treballadors, que és la mercantilització de les relacions laborals. És a dir, s'ha perdut tant la capacitat de l'equilibri de la regulació de les relacions laborals que s'han mercantilitzat. Avui té més efecte les condicions que s'estableixen per establir el tempus de relació i el modus de relació d'un treballador mitjançant un contracte amb una empresa al voltant de l'acord mercantil entre empreses que condiciona aquesta contractació que no les pròpies relacions laborals. És a dir, per exemple, en aquesta cadena de subcontractació, torno una altra vegada a l'auto, d'aquestes empreses, cada cop que n'hi ha una licitació per quedar-se amb un servei subcontractat de l'empresa principal, les condicions del treball estan vinculades a l'acord mercantil entre empreses. És a dir, no és ni tan segon la pròpia capacitat d'un conveni col·lectiu que la que acaba tenint el protagonisme de la regulació de les condicions de treball. No, és a quin preu m'has de fer el servei i en funció d'aquest preu doncs te faig jo aquesta relació contractual o a la contractació pública, que vosaltres aquí sabeu més d'això encara, no? En funció de les condicions de contractació de licitació pública que es facin, així cobraran els treballadors i treballadores que estan vinculats a la Fundació Pere Tarrés. No? És la mercantilització, d'alguna manera, del que són les condicions de treball que s'està produint, no evidentment, sobretot en la contractació pública, que ja ve de molts anys, sinó aquesta transformació de la fragmentació productiva que està significant els avenços tecnològics i que estan canviant la nova realitat del treball. I ja no dic res d'això que està començant a ser l'ocupació de molta gent, no? Dic l'ocupació perquè s'està convertint en un negoci. Ara tothom estudia l'economia de plataforma digital. Aquí tothom cobra ja per estudiar l'economia de plataforma digital. N'hi ha rius escrits de l'economia de plataforma digital, però ningú diu què s'ha de fer per corregir una tendència que està precaritzant i sobretot està canviant els conceptes de llibertat de la gent jove d'aquest país. I hem de saber que la gent jove d'aquest país està plantejant-se una dicotomia que és molt fotuda com a societat. I és que s'estan dient que el concepte de llibertat per jo assolir la meva relació laboral en una plataforma digital que no me comprometeix amb ningú perquè m'acabi explotant és que jo escull la manera de voler ser explotat. I aquest és el concepte de llibertat. Prefereixo explotar-me jo a que m'exploti un tercer i per això prefereixo tenir una relació amb una plataforma digital a no sé quants milers de quilòmetres de la meva oferta de treball, fer-lo mitjançant de manera telemàtica i no tenir la relació directa de la cara de la persona que m'ha d'explotar en aquest mercat de treball. Això és molt fotut per la gent jove, per una generació sencera i per la construcció d'un model de societat. Per tant, algú hauria de començar també a deixar de guanyar diners estudiant això i començant a actuar amb aquest model de relacions laborals que s'estan produint al voltant dels avenços tecnològics que signifiquen una part de la digitalització en aquest tipus de relacions de treball. I després els efectes a l'estructura social, economia, democràcia, condicions materials i efectes socials. No? Les conseqüències de tot aquest procés de transformació és que ja estem en un procés que és inacceptable de model de desigualtats en el caràcter social, no aprofundiré en dades, avança la pobresa en tots els països desenvolupats, a Catalunya el 22% crec que és la darrera dada de pobresa, el 13%, és a dir, quasi 400.000 treballadors i treballadores que tenen salari, contracte i treball estan sota el llindar de la pobresa. Recordo que som uns 3.300.000 i pico assalariats. Quasi 400.000 estan sota el llindar de la pobresa. Ni el treball garanteix sortir de tenir condicions dignes de vida per sortir de la pobresa.
s'estan afeblint els estats de benestar, fruit de tot el que he dit, no? L'augment de la despesa pública, el règim de control del dèficit públic que no hem parlat, no? Pues amb el topall de la gestió pressupostària per part dels països, bueno, està afeblint perquè les condicions per poder regular un model d'estat de benestar està encerclat amb unes condicions que no són suficients i que no fan possible realment poder garantir un model d'estat de benestar que garanteixi els drets, que no els serveis, els drets de les persones a vivir en una democràcia digna i plena en un país en el segle XXI. I tot això, evidentment, com deia, està fent que la gent amb aquest caràcter de desigualtat comenci a tenir baralla per la misèria. O sigui, a barallar-se per les misèries. Foc fonamental dels increments del risc de la xenofòbia, que hem de no oblidar, que hem de treballar contínuament en un model inclusiu, que jo crec que Catalunya ha tingut un model, un mirall on mirar-se, o sigui, l'estratègia política i social que hem mantingut per intentar evitar l'aprofundiment de models xenòfobs, no?, que protagonitzen les relacions socials al nostre país, doncs no hem de deixar d'oblidar-se que ha de ser una prioritat, perquè amb aquesta situació social que estem patint tenim un focus, un risc importantíssim de que s'obre espai a aquests elements de xenofòbia. I si s'alimenten per alguns amb la voluntat clara de trencar i aprofitar rèdit polític d'aquesta mar de desigualtat, doncs encara més. I sapigueu per què ho dic, suposo. No? I si no, pues us imaginem o me lo pregunteu després. I ara toca on volem arribar. No? Estem aquí, no? I diem, n'hi ha un procés de transformació que canviarà la realitat del futur de les societats. I ens hi diguem, volem estar a l'avantguarda de la revolució industrial. Hauríem de ser-hi a l'avantguarda de la revolució industrial. O sigui, n'hi ha una, la indústria 4.0, no?, que diuen que és la cinquena revolució industrial, i qualsevol societat hauria d'incorporar-se a l'avantguarda de la revolució industrial. Hauríem de consolidar el creixement econòmic, no?, com un element de progrés social, creixement econòmic i progrés social. I tindríem que intentar construir un marc de treball flexible per a tots aquests canvis. No? Tenim un marc de treball actual que no dona resultats, no? Perquè està vinculat cap a la precarietat, no? No podem optar a ser top ten, no?, des de la precarietat, sinó que hem d'intentar trobar un marc de treball que agafi la flexibilitat per poder assolir aquests canvis. No? I una altra cosa que no hem de deixar de banda, amb aquest procés de transformació, amb tots els avenços tecnològics, la gestió del temps de vida hauria d'incorporar-se a la capacitat de les prioritats de la societat, d'una societat que vulgui créixer i incorporar-se a aquest procés de transformació. Temps de vida en diferents vessants, temps de vida per exercir i viure mentre estic treballant i temps de vida per intentar assolir els reptes que tenim de l'increment de l'esperança de vida a les persones. Això significa desenvolupament de polítiques. No podem deixar que la nostra gent gran estigui cronificada en un model de salut o de la gestió de la seva salut perquè allarga la seva capacitat de vida i a més els hi deixem amb una mancança de cuidados, no?, per poder arribar al final de les seves vides amb dignitat. Per tant, hem de tenir en compte que la gestió dels temps de vida en tot el sentit han de formar part del desenvolupament, perquè si millora les condicions econòmiques, polítiques, socials, en aquest on volem arribar, hem de ser capaços de que la gent arribi fins al final dels seus dies amb garanties plenes. No? I aquí vaig a la meva reflexió dels costos de transició. Tenim que posar-nos a l'avantguarda de la revolució industrial. No? Per tant, hem d'aprofundir en el canvi de model productiu. El canvi de model productiu que hauria de tenir a Catalunya, jo no parlaré més enllà, la voluntat de desenvolupar una política industrial que ens hem definit, no?, en grans titulars i amb petits acompanyaments pressupostaris, i ara sí que miro aquí cap a la taula de l'esquerra, amb petits acompanyaments pressupostaris del que és el desenvolupament de l'estratègia industrial catalana. No? La primera pregunta que jo em faria és si serem capaços d'incorporar-se amb la pèrdua d'ocupació que pot significar un procés de transformació productiva per no deixar a ningú enrere dins d'aquest canvi de model productiu. Si enteneu, no?, perquè jo ho faré aquest costos de transició en clau de preguntes, si enteneu que realment aquest país està preparat per assolir un canvi de model productiu
que s'incorpori aquesta revolució industrial, aquest avançament, amb el que significa un avançament tecnològic que podrà significar una pèrdua d'ocupació, per corregir aquesta pèrdua d'ocupació perquè no tingui el cost, evidentment, social, que això significa un augment de desocupats. Un augment de desocupats que hem de mantenir d'alguna manera. La segona és si enteneu que el model de teixit productiu industrial que té el país avui, en un procés de transformació que s'està produint, té els conceptes de valor afegit per poder posar-se a l'avantguarda de la revolució industrial. No és el que tinguem més pes, perquè ara estem al voltant, crec que del 22% del producte interior brut del pes industrial a Catalunya. Però si mirem el caràcter qualitatiu d'aquest pes industrial, doncs tenim algunes mancances importants, perquè tenim molta part del teixit productiu amb caràcter intensiu, que és el que està donant-li els beneficis de caràcter de la balança comercial, perquè com són més baratos per exportar, però no tant per comprar, doncs estem tenint un creixement dels processos productius industrials que permet fer l'exportació, però perquè el nostre model és intensiu, no és de valor afegit. Un model que ja s'ha demostrat en èpoques de crisi que se deslocalitza amb sectors sencers. El deia que a mi em va tocar en plena crisi la gestió de la Federació d'Indústria. Jo he vist aquí com s'ha anat tota l'electrònica del consum, tot el sector de la moto, sectors sencers industrials que s'han marxat de Catalunya per aquest concepte de model intensiu de productivitat. Per tant, que avui tinguem un 22% no és un valor en si mateix, és un pes per fer un procés de transformació. I la meva pregunta és, serem capaços de posar-li els elements d'inversió necessària per fer aquesta transformació de model productiu amb el nostre país? Serem capaços de posar en coneixement les empreses, la universitat i la recerca? Algú entén que arribarem a aquest model, a aquest procés de transformació, sense tenir en compte la relació universitat, recerca i empresa? Tenim les condicions avui per fer això? És el concepte de pacte per les universitats a Catalunya que se tenia abans d'anar-hi a eleccions la solució real de posar això en relació? Jo tinc dubtes, massa dubtes, en aquest sentit. Però crec que és imprescindible. I l'altre, som capaços de que l'element de compensació que té l'economia catalana, que és tot el procés del turisme, el sector serveis, sobretot vinculat al turisme, de fer un canvi de model de turisme cap a un turisme de qualitat que pugui ser conciliable a la convivència de les persones que visquen a Catalunya. Recordem, no? De la bronca que varen tenir abans del 17 d'agost, del maleït 17 d'agost de l'atemptat, amb la turismofòbia a Barcelona, per la intensitat d'un turisme que evidentment no era de qualitat, era un turisme intensiu. Serem capaços de posar els recursos necessaris per compensar el que és la decantació que té de factor d'equilibri el turisme amb aquest procés de manca de recursos propis productius? Bueno, jo crec que aquest és un altre. No? I després me vaig ja directament a l'organització dels treballadors i el seu mercat de treball i acabo. Paper de les organitzacions dels treballadors. Si volem reforçar un model productiu, un model productiu que canvia, que sigui capaç de competir amb aquest model d'individualització, d'aïllament dels treballadors, que significa la precarització i la mercantilització del treball, estem en condicions d'intentar establir un marc econòmic on la democràcia a les empreses arribi de manera eficaç? És a dir, entenent la democràcia de les empreses, de la veritable participació dels treballadors i les treballadores en la seva organització del treball. Encara tenim allò que venia del franquisme, ho recordo, per aquells que fan ostentació de la seva vessant liberal, no? Que tenim un concepte a l'Estatut dels Treballadors que diu que la potestat exclusiva de l'organització del treball a les empreses és de l'empresari, perquè té un concepte de sentit de propietat. Ho dic per aquests liberals, no? que fan ostentació d'un model de relacions a les empreses o de gestió d'empreses. Serem capaços de realment obrir el marc democràtic de la participació dels treballadors a les empreses per poder fer aquest caràcter flexible al canvi del model de les relacions laborals? Nosaltres com a sindicat estem en condicions de fer-ho. Tindrem moltes dificultats,
però estarem en condicions de fer-ho, perquè sabem que no tenim una altra. O anem cap aquí, o no serem capaços d'intervenir de manera efectiva a un canvi de model productiu. No sé si trobarem capacitat política i contrapart perquè entengui el mateix que nosaltres. Els sindicats tenen un procés de representació. Amb aquest model de fragmentació és la representació unitària dels treballadors la garantia d'organitzar a la gent amb capacitat de participació democràtica a les empreses? Estem en condicions de donar-li, jo crec, sota el meu parer, un avenç a la nostra democràcia, que és garantir l'emancipació real de les organitzacions sindicals de l'Estat? I quan dic emancipació real, és donar-li les eines suficients perquè no tingui la necessitat de tenir que establir un marc de caràcter universal d'interès generals que evidentment és el que encercla la capacitat representativa en un model dual que fa impossible el creixement afiliatiu de les organitzacions sindicals en aquest país. Què és millor? Tenir-li reconeguda la representació per delegació d'aquest caràcter unitari dels comitès d'empreses o donar-li la emancipació real a les organitzacions sindicals perquè els treballadors i les treballadores s'organitzin d'una manera real, independent, allà on vulguin i evidentment puguin participar de manera efectiva a les empreses, perquè avui el 90% de les empreses d'aquest país no tenen dret de representació. El 70% dels treballadors i les treballadores no tenen dret de representació. I els estem dient que els estem donant cobertura amb un model dual de representació perquè tinguin la participació democràtica mitjançant les eleccions sindicals a les que no tenen dret, perquè treballen en empreses de menys de 6 treballadors. És a dir, aquest concepte de participació del treball amb aquest model de transformació, hi serà o no hi serà? Jo tinc dubtes. Tinc moltes dubtes, no? Bueno, aquesta part me la saltaré. Dir-vos només una cosa, per acabar, que és que m'he allargat massa. El paper de les organitzacions econòmiques i socials han de tenir un reconeixement de legitimitat representativa. I la legitimitat representativa es va a la vessant de les seves funcions. I una de les principals funcions que tenim com a organitzacions socials, nosaltres, els sindicats, és la capacitat d'exercir el diàleg social i la concertació. No el conflicte només, eh? El sindicat no és l'organització per fer vagues. El sindicat és l'organització per intentar establir el marc de participació directa del que representa al voltant d'espais de concertació i del diàleg social. Aquesta crisi s'ha demostrat que s'ha fet impossible obrir-se camí per la via de la concertació i del diàleg social. S'ha preferit prescindir d'aquest espai. S'ha exercit tota aquesta pràctica d'afebliment democràtic que venia arrelada de dalt a baix fins a arribar a la pràctica de les polítiques de retallades per intentar condicionar la transformació econòmica, democràtica, material i social amb els termes que estem patint, deixant de banda la capacitat del que han de ser les contraparts reconegudes dels poders i les institucions en una democràcia organitzades democràticament i lliurement, per exemple, no només, però per exemple en organitzacions sindicals. Si volem realment participar en la gestió dels costos de transició, que jo crec que són molt alts, el que estic plantejant en clau de preguntes són costos de caràcter social, econòmic, democràtic, són molt cars. Si volem intervenir per intentar controlar aquests costos, jo sóc de l'opinió que el diàleg social i la concertació se l'ha de fer un reconeixement de dret subjectiu constitucional perquè no sigui disponible per ningú de les parts o dels poders polítics i administratius i que garanteixi el seu ple efectivitat, la seva plena efectivitat per intervenir de manera directa en aquest sentit. Si això no ho tenim, evidentment, s'obren els espais d'aquells que volen afeblir els protagonistes de la concertació i el diàleg social. Jo us faria una crida. Cada cop que riguem la embrensida mediàtica antisindical que es fa des d'alguns poders econòmics, des d'alguns poders polítics o des d'alguns poders mediàtics, penseu en els efectes que pot tenir en l'afebliment dels espais de participació institucional, de concertació social, per intentar vertebrar un model democràtic que ha de mantenir sempre
als contrapoders organitzats per intentar condicionar que no n'hi hagi abús de l'exercici de la democràcia per cap dels poders del país. Estem veient massa darrerament. Estem veient com se trepitgen massa ratges, massa fronteres d'aquest element de vertebració democràtica. Nosaltres juguem amb un altre, juguem elements de vertebració d'aquests contrapoders. Quan riguem aquests atacs, aquestes embrancides, aquests, és que els sindicats ja no són anacrònics, són no sé què, estem afeblint aquests espais de vertebració de contrapoder. I sobretot no estem construint el marc de participació directa de la majoria de la gent d'un model de transformació en el que es pot quedar gairebé la meitat fora d'una vertebració de la cohesió social. Això per mi és un element fonamental. I quan jo faig tot això per després fer la propaganda del que represento, jo una de les coses que plantejo com una solució imprescindible és el caràcter legítim del reconeixement social. I a Catalunya ja els hi vam fer al darrer govern una proposta. I en quant hi hagi govern, li farem de nou. Hem de ser capaços de garantir la vertebració de la llei de participació institucional que li doni aquest concepte de dret subjectiu a la concertació i al diàleg social en aquest país. Regular com ens hem de participar, com s'ha de reconèixer la nostra representativitat, quina és la política de finançament, quines obligacions de transparència han de tenir aquests elements de participació, quins són els instruments que se li donen per poder participar de tot això. Jo crec que hem de ser capaços de fer efectiva la participació de la societat de manera proactiva en el canvi de model. Perquè si no, jo sempre dic el mateix quan alguns empresaris, i això sí que és el final del tot, venen a demanar ajuda. Tenen un conflicte, no? I se'n recorden del sindicat quan el conflicte ho tenen damunt de la taula. I venen a demanar que se'ls apagui el foc. Doncs si no tenim la capacitat reconeguda, ni hem participat de la construcció de la solució o del problema, i se demana que anem a apagar un foc, jo els dic moltes vegades, mira, un bomber té un camió que normalment té dos mànigues, una d'aigua i l'altra de gasoil, i a vegades només li queda la de gasoil. Per tant, si no som capaços de participar per construir la solució, evidentment es estem condemnant només a participar del conflicte. Hem d'escollir quin model de relacions de treball, d'organització social, de model de sindicat volem per un país que ha de construir un procés de democràcia. Jo prefereixo la primera, participar de la solució i no participar del conflicte. Encara que no defugeixo del conflicte tampoc. Gràcies. La petició d'intervencions per les preguntes és fàcil, és aixecar la mà de manera visible. Hola, molt bona tarda. Estic aquí, em dic Rosa Maria, jo pertanyo al moviment veïnal del Baix Llobregat. Molt amb la línia final, sobretot, que has dit, o sigui, estem vivint una societat molt ràpida, molt transformadora, però amb què hem fracassat? Què ens ha dut? Que els extrems han pujat, tant extrema dreta com extrema esquerra. El que és a nivell, el paper dels sindicats, què és el que ha passat? O sigui, és a nivell de diàleg, a nivell de... Ha pogut aquí com un... La gent ha deixat de participar, d'activar, després s'han fet moltíssimes lleis, moltíssimes coses i sempre queda tot igual, no avancem. Bueno, no crec que és un problema del paper del sindicat, és un problema d'un model de vertebració de les esquerres en aquest sentit. És a dir, jo crec que hi ha hagut un problema d'exercir la contraproposta als avançaments d'un model capitalista que ha individualitzat les consciències col·lectives, que ha afeblit evidentment el marc de participació que socialitzava aquests arrelaments que formaven la part de l'equilibri d'aquest extrem que tu dius, no? Jo crec que ha avançat molt més l'hegemonia liberal i capitalista al voltant d'aquesta manca de confluència de la participació de l'esquerra social i política, i ens han guanyat la batalla de les idees. Jo crec que aquí n'hi ha una part d'una reflexió que en aquest cas el sindicat està intentant fer, no? De com de nou és capaç d'intentar aspirar a disputar l'hegemonia de les idees, però que no s'hi correspon només a nosaltres, eh? Perquè nosaltres sense fill polític que sigui capaç de construir un model més equilibrat, bé sigui d'esquerra, bé sigui d'un altre tipus de centre o del que sigui, seguiran avançant aquests extrems. Nosaltres tenim una responsabilitat i un paper, però evidentment amb feblesa. Jo tinc una pregunta. Primer, agrair-te que
hagis fet aquesta descripció intel·ligent tan negra d'una realitat que és negra, i segona, envejar-te com a periodista que sàpigues fer unes preguntes tan pertinents sobre la realitat. Ara bé, quina és la teva posició quasi emotiva sobre aquest futur? Optimisme o ens hem d'instal·lar en el pessimisme i la melancolia? No, jo no. Jo crec que hem d'instal·lar-nos en l'optimisme. Jo crec que tota aquesta realitat ofereix oportunitats de canvis reals de relacions socials. És a dir, tot el procés de digitalització i d'avenços tecnològics, és veritat que poden tenir el risc de ser governats estrictament per aquest caràcter global del mercat i de l'economia, però també disposen de la disponibilitat a la gent de poder tenir autonomia per poder plantejar-se la capacitat de la construcció de les pròpies productes i serveis. És a dir, avui podem tenir una impressora 3D, jo puc muntar una empresa, no? I muntar-me l'empresa sencera. No fa falta que tingui la necessitat de tenir un partner, no? Puc tenir el meu mercat, puc tenir el meu producte, el meu disseny, puc participar de manera directa amb aquests avenços tecnològics. Això pot tornar a localitzar els elements de participació del repartiment. El que produeixo amb el que necessito pot tornar a apropar amb aquest concepte de donar-nos autonomia de gestió amb tots els avenços de la tecnologia. Si això es gestiona amb una vessant democràtica, crec que podem canviar les relacions de consum i les relacions socials amb una idea de societat que jo com a mínim tinc com un anhel, no? Més igual, més solidària, més fraternal, més propera, no tan dependent, no tan vertical. Jo crec que hem de mirar-ho amb optimisme, però clar, hem d'actuar. Hem de fer proactius perquè no ens canvin una altra vegada ells a nosaltres, sinó de poder canviar aquesta realitat. Jo crec que ho podem fer. La gent està una mica tipa de viure així. Estic convençut, ho estic veient. La gent no li agrada viure com viu. A la gent jove, les noves generacions, no es resignaran a viure amb aquest concepte de precarietat. No conec cap societat que generacionalment deu una o dues generacions es resignin a viure amb dignitat. Jo no crec que la gent jove es resigni a viure pitjor que els seus pares. Amb aquest concepte que diuen, és la primera vegada que trenquem aquest creixement lògic, no, de que cada fill ha de viure millor que el seu pare. Serà la primera vegada que no serà així. No es resignaran a fer-ho. Per tant, hi haurà condicions, jo crec que socials, per empentar el canvi. Jo crec que aquí hem de saber una mica estructurar-lo i organitzar-lo. Jo aquí una mica d'atenció. Cuidado amb el, com diu el Joan Carles, amb els nous espais de neocorporativisme de la reivindicació social, que aïlla la reivindicació, no? Això de que tinc un problema aquí i li dono protagonisme, tinc un problema aquí i li dono protagonisme, el tinc allí i li dono protagonisme, i el problema qui l'arregla? El problema que és la suma de les reivindicacions, qui ho fa? Pues cuidado amb això, però jo crec que n'hi haurà empenta per poder intentar aprofitar aquest canvi. Jo sóc optimista. Sóc optimista perquè sóc sindicalista. Hola, Javier. Carles Campuzano. Jo crec que hi ha un punt des de discrepàncies ideològiques que podem tenir de coincidència, que és que en aquest context econòmic i social, polític i cultural, el que s'imposa és refer el pacte que va permetre durant molts anys que el progrés econòmic anés acompanyat també del progrés social, que és el que està en el fons en crisi. I aquest és un punt que vaja, està en el nucli dur de l'agenda política, no només a Catalunya, sinó a totes les societats avançades del nostre entorn, no? Des d'aquest punt de coincidència, aproximar-nos a un tema molt concret que no has pogut parlar en aquesta exposició tan àmplia i m'agradaria escoltar la teva opinió, que és el debat al voltant d'un dels reptes que tenim també com a societats, que és l'envelliment, el fruit de l'inici de la jubilació dels baby boomers, amb un context d'esperança, d'augment de les esperances de vida, amb un context de baixes taxes de fertilitat i que genera tensions al voltant del nostre sistema de protecció social, no només en relació a pensions, sinó també a altres programes molt importants de l'estat del benestar, no? Quina aproximació teniu al voltant d'aquest repte des de Comissions Obreres? És un dels debats, no? Jo he intentat incorporar-ho, no, amb els eixos reals del que on volem arribar, que és precisament la gestió dels temps, és la gestió de vida i tot el que té a veure amb aquesta situació, no? Sistemes de protecció, sistema de cures,
dependència, etcètera, etcètera, jo crec que és un element fonamental del desenvolupament de les polítiques futures. La nostra opinió basa fonamentalment en un concepte molt clàssic, però crec que encara és molt efectiu. No? Crec que el nostre sistema públic de pensions s'ha demostrat que és un dels sistemes al voltant dels països del nostre entorn que és més garanties i més eficaces per garantir un nivell de suficiència de les condicions de vida de la gent gran amb una qualitat, bueno, jo crec que mesurablement acceptables. I aquest concepte el que hem d'intentar és adaptar-ho de manera amb reformes contínues, que ha estat sempre l'opció del sindicat. Ha participat, llevat de la darrera, que va ser unilateral del Partit Popular del 2013, que és la que demanem ara derogar, ha participat de totes les reformes que ha tingut el sistema públic de pensions perquè som conscients que ha d'adaptar-se per no perdre el concepte del seu principi bàsic, no? Que és accedir a un sistema universal i públic de pensions que tingui com a protagonisme la solidaritat intergeneracional de que el que cotitza avui paga la pensió d'avui, el que cotitza demà paga la meva pensió, no? Aquest concepte bàsic per no perdre la de tenir espais d'adaptació. És veritat que ara ve un risc de caràcter demogràfic amb el baby boom, però també no s'està contemplant, entre d'altres coses, sobretot dos factors, perquè per mi són tres factors que són fonamentals. Un, la capacitat de poder suportar la suficiència de les pensions amb la incorporació de tots els pensionistes del baby boom dependrà del tipus de mercat de treball que tinguem, la primera, de la capacitat d'exercir la contribució fiscal suficient per assolir un repte social més important, dos, i la tercera, no perdre de vista que n'hi ha un altres fluxos demogràfics que hem de tenir en compte i impulsar com un criteri de gestió i oportunitat, com és tota la transferència de persones, no? Que n'hi haurà, tot el flux de migració que se produirà en una economia i en una àrea geogràfica que ha d'assolir-lo com un element de gestió i d'inclusió i no com un problema fronterer com s'està plantejant fins ara. No? Per tant, jo crec que hi ha tres elements fonamentals que permeten perfectament pensar. Els nostres càlculs, només per parlar de dues de les tres, és a dir, sense introduir la vessant de la capacitat d'augment de cotitzant mitjançant els fluxos migratoris, els nostres càlculs amb un mercat de treball evidentment diferent, més digne, amb salaris mínims de 1.000 euros, amb les seves cotitzacions, etc., i amb la mitjana de contribució fiscal que té la Unió Europea, tenim suficient per pagar les pensions del baby boom. Són càlculs fets, els coneixes, que coneixes bé el Carlos Bravo. Les tenim fetes. Aquí el problema és, arribarem a tenir aquest mercat de treball? Voldrem realment gastar-se aquests calés? O voldrem compensar-ho amb una retallada de prestacions? Volem o no volem incorporar el sector privat de pensions a la complementarietat del sistema públic com una obligació? És un concepte ideològic. Tindrem les pensions que com a país vulguem tenir. Si s'obre l'espai, com jo li dic a la gent jove, si renuncieu ja a tenir pensió, d'aquí a 10 anys entrarà amb els sectors privats a obrir-se l'espai carregant-se el sistema públic de pensions. No és veritat que no n'hi ha alguna condemna que hagi arribat al sistema públic de pensions. Le podrem condemnar nosaltres en funció del que fem. Jo crec que serem capaços. I si no n'hi ha, què farem amb tota la gent gran? Que viu més? Ha de pensar el país, eh? Com el mantindrem? A la pobresa? No podrà. Una societat amb 12 milions de pensionistes i jubilades o 13 milions de pensionistes i jubilades no les mantindrà en la pobresa. Una societat estallaria, aquesta societat petaria per algun costat. Per tant, si no volem gastar-ho en un model de sistema públic de pensions que garanteix l'emancipació real també de la gent quan deixa el treball, no? De poder viure de manera plena per si mateixa, però ho tindrem que mantenir d'una altra manera, no? Haurem de gastar la despesa d'una altra manera. O les deixem a l'estacada. Això jo crec que és un problema que estem obligats, per molt que vulguem. Clar, ho podem fer d'una manera més digna o menys digna, més suficient o menys suficient, més igualitària o menys igualitària, en funció del camí que li obrim al sector privat del sistema públic de pensions. Però aquí no s'oblidei mai, eh? Les pensions del país no varen caure. Les de Lehman Brothers sí. Voldria conèixer el teu parer respecte a un parell de temes. Perdona, soc l'Àngels Cubo de la cooperativa Suara. Un és
el teu parer vers l'organització de treball des de models cooperatius. M'agradaria conèixer el teu parer. No? Entenem models cooperatius des d'una perspectiva seriosa, no? I també aquí faig un parèntesis, no? Ara fent no? tot aquest model de falses cooperatives, no? que estan intentant també fer una, un atac contra el model cooperatiu, igual que tu parlaves d'atacs contra, no? contra els sindicats, o com hi ha hagut un atac que ja quasi bé està perdut sobre els models mutualistes, no? que ja pràcticament han desaparegut. No? Llavors m'agradaria conèixer el teu parer sobre això i després també que fessis una pinzellada sobre aquest escenari que pintes del futur, quin és el paper que té la dona en tot això. Perquè aquí hi ha també un gran debat en aquest futur i en aquesta transformació, doncs quin paper tenim les dones i què, no? què ens espera. Nosaltres entenem, i així ho hem plantejat al nostre darrer congrés, la participació de l'economia social i cooperativa com un element d'oportunitat. I l'estem intentant treballar des de dues línies de treball. Una proactiva, és a dir, és un espai que té ara al voltant d'un 6% del producte interior brut de l'economia catalana, la participació de l'economia cooperativa, i que té tots els elements per poder seguir creixent. Per tant, és un element de participació de la gent al món del treball que el sindicat no ha de mirar ni de costat ni d'esquenes, sinó que ha d'incorporar-se per intentar fer alguna cosa de millora a la participació dels treballadors, que és el concepte de les relacions col·lectives que nosaltres tenim en el món del treball, que jo crec que sí que té assolit el caràcter de la participació democràtica, però no tant el món cooperatiu en aquest concepte de relació col·lectiva de les condicions de treball. Sobretot sobre la vessant d'intentar seguir mantenint aquest criteri de solidaritat entre empreses, entre treballadors de diferents empreses, d'unes condicions de treball. Que encara que tinguin la capacitat de tenir la voluntat de participar democràticament i decidir sobre el seu model de treball, no hauria de perdre aquest concepte de vertebració, que jo crec que és el que podem nosaltres incorporar com un valor afegit a una participació col·laborativa amb el món de la cooperativa. I aquí estem intentant fer una estratègia de manera proactiva i després de manera protectora. És a dir, el que tu denunciaves, és a dir, el risc de la fragmentació de la cadena de valor ja està arribant a la utilització, a l'abús de la utilització d'aquest model d'economia per precaritzar les condicions de vida de la gent. Hem d'intentar també establir marcs de participació amb la gent per intentar protegir que això no arribi o el que ha arribat acabar amb ell. Per tant, nosaltres entenem que és un criteri d'oportunitat i sobretot d'acompanyar i impulsar el que deia abans, sent optimista, de que n'hi ha elements de canvi de relacions de participació i de consum de l'economia que haurien de ser una oportunitat per canviar el model de societat. I jo crec que l'economia cooperativa pot jugar un paper important i que ha de jugar un paper important. L'únic que plantegem és això, és com som capaços de ser un aliat, no? per intentar vertebrar les condicions dels treballadors i les treballadores del món cooperatiu. N'hi ha aquesta realitat, no? jo crec tradicional, que jo m'estic trobant molt entre el sindicalisme i el cooperativisme, no? que hòstia, com defensem interessos contraposats perquè no tindrem representació, perquè no som treballadors per compte aliena, anem pum, a trencar la cooperativa. Jo crec que això ja no existeix. Això ja no existeix i a més ha canviat, ja t'he dit, el gir polític que li vulguem donar des del sindicalisme és aquest. Jo he començat a fer xerrades conjuntes ja també amb el món cooperatiu. Ja portarà, jo crec que la setmana vinent faig ja la segona. Ja anem millorant una mica. I el paper de la dona és cabdal. És a dir, no n'hi ha cap procés de transformació si no s'incorpora el paper de la dona. I aquí el que va passar aquest any és el canvi de la corrent del riu. O sigui, aquí el moviment feminista, el moviment de la dona, la participació de la dona a la vida, a la societat, navegava contracorrent contínuament. I aquest any jo crec que hem canviat la corrent del riu. Aquest any el moviment feminista ha estat capaç i s'ha guanyat el dret de canviar la corrent del riu i que el corrent del riu vagi a favor. Per intentar incorporar el marc de veritable igualtat que no han de tenir les resistències que s'han ofert des del patriarcat contínuament utilitzant la vessant política i la vessant econòmica com una excusa per deixar de banda i de segona classe a la meitat de la població del nostre país. Per tant, no n'hi ha transformació social si no se fa amb la participació i la incorporació de les dones. Això ho tenim claríssim. I des del moviment sindical ho volem impulsar, ho venim impulsant amb mancances des de fa molt de temps, però jo crec que molt decidit des d'aquest darrer debat que hem fet al procés de renovació. Un dels missatges del Congrés de Comissions Obreres, clar que va sortir l'any passat, va ser aquest. Va ser una aposta clara per la feminització dels que dèiem hem de feminitzar el sindicat per poder contribuir a la feminització de la societat. Doncs
Això, aquest any, que no és cosa nostra, no és cosa del mandat del sindicat, aquest any, que jo crec que ha estat un punt d'inflexió importantíssim amb la que és la reivindicació de la dona, és el canvi de la corrent del riu i entre totes i tots no ens hem de deixar que els entornin a canviar. Perquè el riu li canvia la corrent. O sigui, no té una única corrent. Va baixant i va canviar els corrents. Per tant, ara hem de fer reforç perquè no torni a canviar la corrent del riu. Javier, soc en Jesús Delgado de la taula del tercer sector. Aquest matí a l'oficina del Parlament Europeu aquí a Barcelona se'ns presentava mitjançant la ponent el Pilar Social Europeu, que d'alguna manera és el document més social que ha editat darrerament el Parlament. Podia ser-ho més, segurament estem convençuts, però és un pilar. S'ha presentat bàsicament amb un intent de dialogar amb les entitats socials. De fet, la taula hi tenia un bon paper i la ponent bàsicament s'insistia, entre altres coses, a tornar a col·laborar amb aquest esperit de concert, com tu deies, per intentar tornar a posar el focus social en el centre del diàleg. D'alguna manera també ens sorgia que, en bon acord amb els sindicats, i per això ho trec aquí, miréssim de tornar a generar el discurs social des de tots els punts de vista per posar a la persona, a l'home, al centre del diàleg. Jo aquí sí que et pregunto com veus el tercer sector, com veus els sindicats i com poder fer perquè aquesta concertació que tu hi parles, aquesta col·laboració, el paper del sindicat en aquest concert ja és tradicional, potser el del tercer sector no ho és tant i a veure què em creus que en podíem fer per col·laborar més conjuntament. Gràcies. El Pilar Social Europeu és un element, jo crec que encara descriptiu del que haurien de ser els objectius de la construcció d'un model d'una Europa social. Però té poc capacitat de compromís i sobretot de portar efecte en directives i en normativa europea la translació real del que és la descripció del que hauria de ser el model social europeu. Això ha estat una batalla també molt forçada des del moviment sindical, des de la Confederació Europea de Sindicats, amb la que la comissió s'ha vist molt obligada però no compromesa. O sigui, és un acord pràcticament forçat però no mantenia el compromís de la pròpia Comissió Europea. Per tant, ara el que hem d'intentar seguir empentant per poder aconseguir que algunes de les descripcions tinguin capacitat de transformació en directiva europea. Serà més difícil. Aquí la Comissió se resistirà molt més, com és natural, amb un concepte de model de Comissió Europea que tenim ara. A veure què passa ara a les eleccions europees de l'any vinent, però amb el que descrivia abans del model de participació, de la irrupció d'alguns espais molt de dretes o extrema dreta al voltant d'Europa, no pinta que canviï massa la configuració del marc de la Unió Europea. Però bueno, ja ho veurem, no farem vaticinis de tot això. I la cooperació, evidentment, que hem de tornar a posar al centre la gent i el projecte social damunt de la taula i la participació amb el tercer sector, nosaltres som, i jo no em cansaré de dir-ho, el primer que hem de fer és identificar realment el perímetre del tercer sector. Ser capaços d'identificar realment qui representa amb els valors del tercer sector el tercer sector. Una vegada que tinguem això aclarit, jo crec que és molt senzill trobar el marc de la confluència de la reivindicació conjunta, perquè estem defensant el mateix, és a dir, amb diferent participació, i poder plantejar realment la clarificació de on hem d'intentar trobar la regulació de les condicions de treball, que és una part concreta que teniu en la vostra funció. Però tenim un problema d'esclarir moltes vegades, i sobretot què s'ha de representar i a què aspireu a representar. Jo abans ho deia amb la conversa que teníem abans, és a dir, la representació institucional en aquest país està definida en un marc de concertació feble, i jo proposo enfortir-la, que ho deia abans, però hem d'aclarir què volem representar, perquè n'hi ha espais de representació que el problema que s'estén és gastant moltes energies barallant-se si representem o no el mateix. I aquí jo per això dic, n'hi ha tots els elements per poder fer una aposta ferma i confluent al voltant de fixar el pilar social, però hem d'esclarir una mica què vulguem representar cadascuna de les parts. Vagi per endavant el meu convenciment que l'ofici més difícil, un dels més difícils d'exercir avui dia, és ser un bon dirigent sindical.
perquè esteu subjectes a moltes contradiccions i a uns canvis profunds, etc. Per tant, i a més soc dels convençuts de que el sindicalisme i el sindicat continua sent un element totalment necessari per l'equilibri social. Dit això, vaig a un punt que has tocat a la teva exposició, que has parlat de quan diguem-ne es fan estadístiques i llavors el pes del treball que hagi disminuït en tant percent respecte al, sobre el PIB, sobre el producte interior brut. Això en parlava fa pocs mesos el professor Joan Esteban, bueno, un investigador i del CSIC, perdó. Ell ens deia, l'important era deia que el factor treball havia baixat en percentatge respecte al PIB, el factor treball, cosa que diguem-ne es denuncia des de fa temps en funció de les desigualtats que es produeixen. Però també deia que havia disminuït el pes, diguem-ne, del PIB de les empreses tradicionals competitives, que es mouen en un món competitiu. I en canvi, parlava de l'avenç i de la part, diguem-ne, del producte interior brut que s'emporta en un grup, diguem-ne, nou, que són totes les empreses aquelles monopolístiques o oligopolístiques que viuen dels beneficis de xuclar de l'administració, que tenen, diguem-ne, per exemple, la fixació de preus, etc., que no es mouen en un món competitiu, sinó que es mouen en un món, diguem-ne, per simplificar-ho, potser seria la tribuna d'un determinat estadi. Bé, clar, això fa reflexionar perquè, diguem-ne, en tot cas, un adversari nou, diguem-ne, que teniu, per entendre'ns, a l'hora de repartir el pastís, diguem-ne, són aquestes empreses que diguem-ne que no es mouen en un món competitiu, sinó que viuen del favor. Gràcies. No, totalment d'acord. S'ha demostrat, perquè estadísticament ho estan plantejant, que quan jo parlava de la financiarització de l'economia, una part important són d'aquestes empreses que a més estan cotitzades, però que utilitzen un element d'influència política per poder també donar-li rendibilitat al seu valor de les accions, no? Per tant, la financiarització ha guanyat pes i l'economia del capital lo ha guanyat pes a l'economia del treball dins del producte interior brut. És veritat que darrerament s'està corregint una mica. És a dir, amb l'acompanyament del creixement econòmic s'està corregint una mica el pes de l'empresa, no? Al voltant del pes de la financiarització, encara lluny del que seria lo adient i sobretot lo anterior, no? Al començament del 2000 o així. Però és veritat, i combatre això és el més difícil de tot, perquè combatre des de la vessant sindical un model econòmic d'aquestes característiques, el principal problema de tot, hòstia, avui veia una dada, no? Amb les dades de l'atur, no? La recuperació de l'atur al sector de la construcció. Jo parlo amb els constructors de la construcció i ningú té plantilles. No tenen plantilla. Tenen tot subcontratat. Està creixent. És el sector que més creix en ocupació, en un sector totalment externalitzat, subcontratat, i que en la majoria dels casos que s'estan trobant doncs paguen el conveni col·lectiu que li dona la gana. Tenim contractes de la construcció que paguen el conveni d'oficines i despatxos, un altre és el de la neteja. Sí. Com combates això? Com organitzes sindicalment aquesta realitat que t'estan canviant amb cada contracte una empresa que només té una raó social i que està governant els seus interessos econòmics al voltant de la descentralització? Aquest és el repte del sindicat. És a dir, el sindicat ho encerta la tecla per intentar organitzar a la gent treballadora amb aquesta realitat de fragmentació i d'aïllament, o el sindicat estarà condemnat, jo no paro de dir-ho a dins de l'organització, a ser influent, no? En Catalunya, una organització que representa un model de treball que podrà tenir, bueno, pues, bastant menys del que tenim ara, no? Però si som ara 140.000, pues una organització de 80, 90.000 afiliats, afiliades, que té un pes representatiu allà on es poden fer eleccions sindicals, però la resta no serà representativa si no encertem aquesta tecla, perquè aquesta és la realitat. Bueno, aquestes són totes les dificultats. Si això no li dones concertació, no n'hi ha equilibri. Nosaltres no som titanes, Nosaltres no som héroes que anem solucionant la vida de la gent. Nosaltres som gent que li donem instruments perquè la gent s'organitzi, però clar, si no tenen les condicions per organitzar-se col·lectivament, no n'hi ha manera d'equilibrar aquesta realitat. L'única manera d'intentar combatre aquesta realitat fragmentada és reforçar el paper de la concertació, que és el que vertebra els drets. I aquí és on jo, per això, faig aquesta reivindicació clara
de que realment per tornar a trobar els equilibris democràtics en aquest país o enfortim la concertació i el diàleg social o no n'hi haurà capacitat d'avançar cap a la igualtat. Molt bé. Doncs bé, em toca els agraïments. Primer a tots vostès per dinamitzar un debat. Jo crec que era fàcil el debat, primer per la intervenció del presentador, del qual em queda un concepte que a mi m'agrada molt, que és la idea del sindicat com a organització per construir drets i no únicament per allò, discutir el conveni col·lectiu d'una empresa i millorar l'1% de la massa salarial. I després, òbviament, el nostre ponent, que ha fet una intervenció suggerent intel·lectualment, jo ja pensava que aniria bé la cosa, perquè aquest matí he mirat el perfil que seu a Twitter, que es fa ell mateix, i diu, treballador de la Nissan, temporalment secretari general de Condicions Obreres, o circumstancialment, vols dir que diu circumstancialment? Em sembla que no. Mira tu una altra vegada. En tot cas, demostra que cada dia quan s'aixeca i és secretari general de Comissions Obreres té present la seva condició de treballador i desmenteix aquesta vegada idea banal i injusta que tenim els ciutadans de polítics i de sindicalistes tots penjats del despatx. No, hi ha gent que no està penjada del despatx, que utilitza el despatx per treballar, diguem-ne, en bé de tothom. Moltes gràcies a tots i fins una altra.